Per fin. Ara sí, no? Porto tot el dia intentant gravar aquest vídeo, però a veure, hasta al final m'ha servit de bé per veure la merdes que he vist de la gent comentant una cosa com el partit d'ahir. Però per favor, gent del Barça, no li doneu aquest plaer a la caverna de merda aquesta que hi ha allà esperant que ens poseu tots victimistes com si haguéssim d'ara fa 2 dies, guanyarem la Champions. Ara, quina puta merda. No, quina puta merda no. Ahir vam perdre com perd un club gran. Amb merdes arbitrals. Així és com l'única manera de derrotar el Barça ara mateix és que passin merdes així. Casualitats, jo que sé, jo no vinc aquí a... Però a mi em sembla que és flagrant la cagada arbitral o cagada, o digue-li decisió, perquè al final és una decisió que prenen, tenen tecnologia suficient com per no cagar-la així. I vamos, el que he estat hagut d'estar aguantant per la tele, de veure que a més els serveix d'excusa a gent com... Bueno, és que al final jo no m'agrada parlar a gent com el Roncero i aquesta gent perquè sé que tenen un personatge ben marcadet i el que vulguis, però inclús tenir un personatge així, tio, ets una persona que ets un currante, o sigui, ets un subnormal, o sigui, t'estàs venent a fer el ridícul del que estàs dient. Ara, que si l'altre dia us haguéssiu queixat perquè eren molt justes per una punta a la nariz. Bueno, la punta a la nariz també compta, és igual. O sigui, si és fora de joc, és fora de joc. Si no és fora de joc, no és fora de joc. I en aquest cas, no és fora de joc. Perquè t'ho poden pintar de totes les maneres brutals. T'ho poden pintar d'aquest angle, de l'altre, d'aquí dalt, de terra, però està malament arbitrat. O sigui, la bota de Lewandowski no és la bota del Krusty, el payaso. M'entens? Està malament arbitrat. I punto. Fins aquí. Ara, el Barça hagués marcat aquest gol al minut 15, hagués sigut un partit totalment diferent, ho tinc claríssim. Però no ens hem de venir aquí ara de ser uns ploramiques i una merda. No li podem donar aquest reconeixement a gent de merda que està esperant a això exactament, a que vinguem a plorar un fora de joc quan al final el partit ha sigut que no hem disparat ni una puta vegada a porteria i que gent com Frenkie de Jong ha de deixar de portar la samarreta d'aquest club. I punto pilota. I cada equip ha de saber on té les seves limitacions, no, limitacions no, ho estic dient malament, és que encara arrastro, estic malalt, em costa, aquest vídeo la veritat és que em feia molt de pal fer-lo, però el faré. El que ha de saber un equip és on té punts de dir alerta roja, i aquí hi ha un pavo que es pot suplir i està donant pel cul, perquè per mi un partit com el que fa ahir o l'altre dia Frenkie de Jong, sense haver pogut veure el partit plenament i analíticament com molta gent el mira, perquè hi ha 1000 inputs que van fer que no hagués pogut veure el partit, bé, o sigui, vas veure el partit però no tan bé com voldria veure'l. I el tema de Frenkie de Jong i sobretot Frenkie de Jong, perquè al final la resta de la gent, si més pot o menys pot, perquè el gol que ens fan és clarament una falta de veterania que tindria un moment Pau Covarsí de no entendre llegir la jugada a temps i veure que ja el tio ja està en posició de gol i que ens marqui. Però si us fixeu i aneu a mirar el resum del partit i veieu el tio, el Frenkie, el fill de puta holandès aquest, en el moment que veu que no és culpa seva però se'n va la pilota cap al delanter, camina, que dius, i si la falla? I si tenim un contra... Què fots caminant? Cabron, i veus a tota la resta de l'equip fent flash. Això em destrossa veure això. Amb el que m'agradaria a mi de petit ser jugador del Barça i el tio prenent-s'ho amb aquesta desídia que fot vergonya, per favor. Ai, dic fatal, la veritat que no, em fotia molt de pel fer aquest vídeo. Tinc uns mocs i tinc un mal rotllo, una tinc tenir febre i tot, no tinc termòmetre a casa. En fi, m'he mirat una mica la roda de premsa de Hansi Flick, aquest vídeo postpartit, és igual. Hem perdut, l'únic que vull dir és que hem perdut no d'una manera injusta, però hem perdut d'una manera túrbia, i això fa que al final els equips grans sempre perden en algun moment, però perdem així. I estic seguríssim que després del peron espero, perquè els perons aquests no acabo d'entendre'ls amb la constància que els fan i tota la merda, com pots tornar, però jo auguro que
com estem seguint aquesta línia, la seguirem fent. No té cap misteri, o sigui, el joc de Flick és bastant directe. Ahir no van sortir les coses bé, també els jugadors no era... Hem de parlar de Lamine Yamal també, que potser és important una figura com... És que és un diferencial, al final. Tu posant Fermín Rafinha a la seva banda natural, que va donar molt de que desitjar, fas que tinguis dos tios que es tiren cap endintre, però no tenen aquest punt de trencar una línia o dues de defenses contràries per trobar-te en situacions molt clares de gol. Són una mena de construcció de joc des de l'inici al fi, que si no té un disruptiu, passa el que passa. I és així el futbol. Per això jo vaig fer el vídeo que ell, mireu-lo si no, parlant del fitxatge de Rafael Leao, que abans el pintaven com si fos necessari totalment, que per mi sí, un perfil així, però ell fos el Déu, i després ara diuen que és una merda pitjar un pal, ni això ni l'altre. Necessitem un tio, i a Lamine Yamal no és un tio que se'n vagi per la banda de punyal, diguéssim. Em mocaré al final, perquè tinc uns mocs, és igual, pa tirar pa... És igual. No és un tio que sigui un punyalaco. Lamine Yamal és un tio que tira més cap endins, té molta qualitat, té aquest xut que així em rosca, que entra molts cops, els porters no saben. Una mica com el que feia Messi. Messi ha fet també de punyal, però bueno, és igual. El seu talent és aquest. Llavors, combinar amb Nico Williams a la selecció funcionava molt bé, perquè tens les dues coses i això et crea una profunditat a una banda i una latalitat a una altra i tot juntat és una borrada que podríem emular en el Barça, però fent un fitxatge amb intel·ligència i amb més jugadors que no aquests dos també, vale? I vamos, m'he una mica la roda de Hansi Flick, segueix amb la seva dinàmica, no es queixa gaire als àrbitres mai, dona valor a el que ell fa i el que els jugadors fan. Avui ha dit que no és un partit com per estar orgullós, és veritat, i és que, bueno, jo estic convençudíssim de que el gol hagués influenciat a bé cap al Barça si hagués estat ben arbitrat, però no ens podem anclar aquí. Els estarien donant un debat a que això sí que és injust, de desprestigiar el treball que està fent Hansi Flick i la defensa del Barça de ser unes màquines i aprofitar-se d'un error que en teoria... No, d'un error no, d'una norma d'un joc, i si ahir no està ben arbitrada, s'ha de dir. No és ara que, com que sempre és molt just, no. Si és molt just, i la tecnologia, que jo crec que està prou avançada en general en el món com perquè puguem detectar si un tio està avançat d'un altre, crec, perquè per exemple als 100 metres llisos, que sempre arriben allà justíssim, que per una punta del perpús i ja guanyes, també hi haurà una tecnologia que la compri el futbol i que sigui aquesta, que al final jo a vegades deu semblar tonteria, però joder, que facin aquestes coses. Algú funciona? Doncs algú es compra, no tenen pasta, doncs que ho facin, home. I bueno, tinc bastantes coses apuntades, però és que jo crec que entre tot va malament, i intentar fer el vídeo abans de que sigués tard, perquè és un postpartit, no el puc fotre d'aquí 3 dies, he apuntat merdes que no tampoc tenen molta transcendència. Llavors jo aquest vídeo el deixaré aquí. Aquesta setmana, bueno, m'estic descarregant algunes aplicacions d'informació, perquè clar, això d'anar buscant jo i amb la traça que tinc jo, pues, és com una mica no molt operatiu. Llavors una aplicació d'aquestes que t'avisen de la que passa i pues, aniré agafant una mica de dinàmiques de la que no hi hagi partits i no hi hagi postpartits, que és que no m'agrada ni fer ni prepartit ni postpartit, no m'agrada gens parlar de futbol, m'agrada parlar sí, m'agrada parlar de futbol, però no m'agrada parlar tècnicament, perquè també puc parlar-hi, però a mi m'agrada parlar dels col·legotes, hòstia, bueno, invents raros, en fi, veus, avui no és el millor dia, que no estic bé, que em tinc que curar, que em vull mocar ja, en fi, primer partit que ha perdut el Barça, amb mi, del meu canal, tot han sigut pallisses, no passa res, per mi el que em quedo del partit és que hem perdut, per mi, com un equip gran, una mica de polèmica, no hem xutat a la porta, no és d'equip gran, entenc això, però que
no podíeu esperar que guanyaríem tot. Contra la Real Societat i contra los Osasuna. Són els dos que hem perdut. No són equips que estiguin malament. Mireu la taula com estan. Osasuna està molt amunt, Està en zona UEFA, em sembla. I la Real pues, estava per mitja taula sent una temporada en la que estan fent un bajón. I sempre han sigut un equip fort, més a casa. Llavors, feu un exercici de recordar tot el que ens va passar l'any passat i l'altre, i tranquils, tampoc estem per estar tranquils, estem a 6 punts, que són més 3 que 6 del Madrid, i fent el que estem fent, però el bon futbol i el bon i a l'aura que està desprenent Hansi Flick sent un líder de veritat, això no és casualitat, no estem guanyant per tonteries i seguiran havent-hi partits per seguir. De fet, potser aquest partit ens fa donar-nos compte del que és el que està fent un equip com el Barça venint de la puta ruïna, perquè estem venint de la merda, Vam jugar molt malament. A mi l'última lliga que tothom deia, la lliga de Xavi, em sembla una pocilga. I va ser per dels mèrits dels altres equips i no per la nostra. I punto. I qui em vulgui calcinar amb això, que em calcini. I per mi, tinc debat per donar. Perquè a mi aquella lliga em sembla l'excusa perfecta perquè seguís. Què ha sonat això? Ara què ha passat? Bueno, deixo el vídeo ja perquè segur que se m'ha passat alguna desgràcia. Un petó i ens veiem per aquesta setmana a veure què trobo per les noves apps. Hala!